veles e vents han mos desig complit. Faen camins dubtosos per la mar. Mestre i ponent contra d'ells veig armar. Xaloc llevant los deuen subvenir a llurs amics lo grec e lo mitjor. Fent humils precs al vent tramuntanal que en son bufar l'ocia parcial e que tots cinc complesquen mon retorn. Bullir al mar com la cassola en forn, mudant color a l'estat natural e mostrar a voler tot a res mal que sobre si atur un punt al jorn. Grans e pocs peix a records correran e cercaran amagatalls secrets